Apártalo de mi altar. Apártate, apártate. No. Sí, mola un montón. A l'abejorro que ha sortit abans l'has de matar amb el cap. O sigui, tu amb el cap. Bueno, aquest que ve ara... T'has de moure tu amb el cap i donar-li un cop. Aquí què me l'ha passat abans? Pobre. No, perquè estic sentada. Aquest no mareja. El que fa una mica de mal als ulls quan ve un fogonazo de llum. Mira, un altre passat. Toma. Marejar, marejar, no em marejo. Estàs sentat. Has de jugar sentat, aquest joc. Ara aquí has de mirar des de dalt, és una mica merda, ara pujaré una mica.
en aquestes plantes aquí al mig. Ja arribo aquí. Que es veu molt píxel, no sé si es nota, però es veu molt píxel. Ei, Joan! Sí, m'he picat que em surti els d'això i amb les ulleres no veuré una merda. Hi ha un camaleón. Que serà un brutal. Un altre. Mira, Te moles l'aigua, tio. Pots ficar-te-la aquí com si fos... No veig una merda. M'haig d'ajupir? Ai, mira, hi ha un bitxo aquí. Mira, tinc aquí tots els bitxos. A veure, a veure. No. Però em puc passar. Doncs va bé, em fa mal els ulls de quan en quan, però va bé. El que passa és que... No arribo. Ara. Va bé, anem tots. Vés-te'n. Vine cap aquí, Ui, no m'ha pillat el cabron. Gràcies. A la d'esquena. Ui. Ja t'enganxaré jo. Vaig a posar bé ara. A mi me les han regalat, pel Nadal. Que cabron! Bueno, ara pujarem una mica més. Ui. Sembla que estiguis pixant amb això, eh? Un altre cop els que he de matar amb el cap. I mira, mireu el que passa si no els mato. I me cago en tot el que se m'ha anat. Mira el Minecraft.
El Minecraft. No sé com detecta que estic bufant, però vale. Aquí hi ha algú? Sí, mira, aquí hi ha algú. Que me caig. Hi ha algú aquí? M'han faltat dos. El bailando. Ves-te'n cap allà. Ves-te'n. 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 Pues aquella llum que surt em fa molt mal als ulls. Mira-lo, tombat. És el turista aquest, eh? Ja toco... Mola perquè li toques les tecles i es mou el mal. Tam, tam, tam. Joder. Pot anar per l'aigua. Fas tu. Per allà puc anar. Allà hi ha un, no? Està molt lluny, però allà hi ha un. Allò d'allà tan lluny no es veu res. On està? Ah,
Mira, em vol tirar, em tiren la pilota, eh? Ai, mira. Un mundo ideal. Hòstia, els dofins. Però on vas? Hola. Que guapo, no? Les algues al mig, tio. Tot aquest joc és molt fàcil, tio. És cap aquí. Mira, on vas? Aquí té que haver algú, no? Mira-lo, allà. Ui, que difícil serà pillar aquest. Aquí. Ole! Aquest no el pillo. No, no el pillaré, eh? No! Ui! No em diguis ara. Què és això, tio? És fatal. No, no puc portar... No puc anar per aquest. Mira, si em veiéssiu com estic ficada, és que fliparíeu, tio. A veure... Em puc pujar aquí dalt? Que bo. I aquí hi ha un llitet, em donen ganes de dormir. A veure, on està? Toma! Por fin! A cagar. Això? No, no hi ha ningú. Merci. Se m'escolta, no? Què ha passat? Ho veig tot nèctar. Ai. Crec que se m'ha tallat un moment el directe. Perdoneu, que s'ha tallat el directe, no sé per què. Hola? Perdoneu, s'ha tallat el directe, ho sento. I aquí? Hòstia, tu, què és això? Apropa't una mica més, no? Això baixa... Ai, m'he trencat les ulleres! M'he trencat les ulleres? Aquest em persegueix o què? Ui, ui, quin por. No, no estic jo. Vale, no li volia donar allà, però gràcies per donar-li allà. He trobat aquest.
tots juntets. Aquí veig algú? Hòstia, hi ha bombes, allà baix tampoc hi ha res. Això que per què hi tira tan gros, jo crec. Vinga, vinga. Què? Ai, que m'ha donat una ullera. Vinga. Ara em sortim. Tinc una alga al cap. Ah, mira, sóc aquest. Ai, han de jugar a futbol, ara? Jo em podria apartar això d'aquí al camp, no? Vaig a marcar un gol. Toma, golazo! Li has de tornar la pilota? Toma. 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 Ulo, qué mal. Play, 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 play. Al cielo abierto. Hola. Hòstia, m'han donat un trofeu per donar-li un cop. Toma, cap allà. Mira, aquesta llum sí que em molesta molt els ulls. Li puc... Vés-te'n a la merda. Vés-te'n a la merda. Aquí hi ha un. Com puc pujar aquí? Cap aquí, no? Op. Ja hi ha raïm, el podré menjar. Aquí hi ha un, al terra. Anem cap allà, eh? Com baixo fins aquí? Thank you.
Cap on va? Quin merda que és això? Hola. Crec que faré aquest nivell i ja està. No. Pero a ver, mamá, por favor. A ver, ¿fuiste a punta? No. Com puc? Abans em feia més. Abans em feia més perquè tenia més temps. Tenia gent a casa. Per on baixo? Que no veig una merda. Vale, ja està. I ara... Hola? Com veig que me caig i no veig una merda? No! En sèrio? No m'ha tocat, home. Tinc que mirar pel forat aquest.
cabrón. Y algo. ¡Ah, oh, tío, me caigo! Oh, quan em van trencar les ulleres també tela, eh? Què és això? Mira, un camaleón. Hey. I ara? Un altre cop lo provo, no sap? És tan la merda, hombre. M'han faltat tres. Bien. Bueno. Sí, sí que llegeixo el text. Fec que m'estàs fent clips i tot, eh? Sí que us llegeixo. No sé si em dona temps de fer un altre nivell o això. Espera, un segon. Vale, mira. Va, faig un altre, ja que he vingut al Mironet, faig un altre. Mira, toma, ves-te'n d'aquí, llum, que em molestes molt els ulls. Ves-te'n. Surt d'aquí. Hòstia, què fa aquest aquí dalt? Com vaig aquí? Surt d'aquí. Me cago en tot. No, no, tio, no sé com... Amb el pas regalant jocs pel... Lul, lul. Hòstia, ja podré anar fins aquí? Cuidao, cuidao. A l'avió, on va l'avió, on va? A tirar-me enemics, que cal.
a veure. Calla. I ara què? Para't una mica, que m'estàs manejant, tio. Ula. Hola, tio, mira, que va massa ràpid. M'està manejant, això, eh? Què fa, tio? No veig res. No veig res. No hi veig res. Calleu un moment, que si no, no veig res. A veure, on està el Nino? Cap aquí. Vale. A veure. Ara ve el monstre aquest i em mostres tot, no? Ah, merda, tio! Va massa ràpid i em perdo, vale? No és que sigui manca, que de normal ja ho soc. Acabo de veure que hi havia un bitx per allà. Ja l'he pillat, que bé. Vale, bé. Cap a tu. Crec que no passa res i vaig cap a tu. Ara salto. No! En sèrio? M'haig d'anar fins al principi? Me cago en Déu. Pots anar una miqueta més ràpid? Ai, puc fer anar. Va molt ràpid, tio, no veig res. Potser si es frena. No, no frena. Es gira, però no frena. Em quedo el menys perquè si no la lio. A veure. Ara ve aquest, la lia, salto, torno a saltar, em quedo el mig, salto. No! Ai, jo no m'ho passo avui, això, eh? Què m'he donat, home? Almenys he salvat aquest, tant d'allà.
Que Baby Yoda me ayude. ¡No! ¡Estaba al final! La pantalla casi de memòria i sempre la lio, o sigui, da igual. Ja ni passo la sala. Ah! Me cago en dena! Ai, no veig una merda, tio. ¡Ay, lol, la hostia, tío! ¡No! Ahora va a acabar baix, tío. ¿En serio? Ya lia, que vaya así, pues capar baix ya, ni te cuento. Més aquests, vinen aquí i... És que de veritat. Què faig? No m'he intentat atrapar aquest. Sí, sou molt pesats vosaltres, eh? Oh. No! Però salta, home, per favor, salta. No va dir, m'he caigut, en sèrio? Me l'he passat. Ole! M'he deixat un. Ara vindria el boss final. Voleu veure el boss final? El del nivell, el del món. Sí, no sé.
necessito 40 per això, en tinc 47. Molt bé. El del primer món és el King Kong. No sé si es veu allà. Sí, sí que es veu, està allà tombat, boca baix. Vale, a veure. Uau. Ui, ui, ui. Tranquil, home, tranquil. Ah, vale. No està. Uy, a Luis, como el té. Qué picho que yo. Cabrón.
M'he mort. No sé què no ha funcionat, eh? És que són molt manca. No, tio, per poc. Ah, però com... No, tio, he mort el cracom. Thank you.
Espera't, em queda un. Yo, ¿no? Sí, lo manca que son tan de mola. ¿Era eso de la bola o no? No toca la bola, va. Mira cómo explotará. No cap ni a la pantalla ya. Adeu. Ah, ja està, he fet el món 2, ja està. L'he fet sencer, quasi. Per un directe, ja. Estic com el robot, ballant. Ara em faran una foto. Bueno, això crec. Que em fan una foto. Pues no, no em fan una foto. Segundes cites, sí. Molt bé. La pesa que es fica el robot aquest. Ara, posa el món 3 per un altre dia. Ara, paro el directe. Gràcies a tots per venir.